Ja hi tornem a ser amb un nou infopodcast on tindrem temps de parlar de la salut del català, dels comerços vigatans i, com no podia ser d'altra manera, acabarem amb molt d'orgull, amb lletra majúscula. Comencem. L'infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. Però abans toca parlar de medicaments, i és que els metges i metgesses prescriuen de mitjana 17 fàrmacs per habitant a Osona. No sabem si és molt o poc. Carles Fiter, benvingut. Doncs sí, Sílvia, com bé dius, es tracta d'una mitjana. Hem de pensar que el 2023 es van prescriure 3 milions de receptes a Osona i, tenint en compte que hi ha 177.000 habitants, representa que són unes 17 capses de medicaments per a cadascun. Segons dades del Departament de Salut, això representa un lleuger increment del 3,3% respecte al 2022. I quins són els que es recepten més habitualment? Mira, si ens fixem en grups farmacològics, que vindrien a ser el conjunt de medicaments que tenen les mateixes estructures químiques i formes d'actuar, hi ha els analgèsics i els antipirètics en la primera posició, els antidepressius en la segona i els que serveixen per controlar el reflux d'estómac en tercer lloc. Això sí, ens referim a grups farmacològics, però si posem la lupa en els fàrmacs com a tal, qui forma part del podi? Els medicaments més dispensats durant el 2023 han estat el paracetamol, un analgèsic ben conegut, el segon és l'omeprazole, que serveix per combatre el reflux gàstric, i en tercer lloc s'hi troba la simvastatina, que serveix per disminuir els nivells de colesterol en sang. A Osona hi ha un grup pioner de farmàcia que vetlla la qualitat de la prescripció i el bon ús del medicament, oi? Sí, mira, es tracta d'un grup estratègic que a partir de les pautes del Departament de Salut i del Pla de Salut planteja la millor manera per aterrar les accions a la comarca, que vagin des del CAP fins a l'hospital. Per exemple, els temes prioritaris d'aquest 2024 són la recomanació de prescriure el paracetamol de 500 mg en lloc del d'un gram, la revisió de la medicació, sobretot en gent fràgil i polimedicada, que vindria a ser la gent gran, i un bon ús dels antibiòtics. I de medicaments, passem a parlar de la salut del català. Durant aquest juliol, l'Ajuntament de Vic avisarà a una cinquantena de comerços perquè retolin en català. Sí, es tracta d'una iniciativa que s'emmarca en el Pla d'Acció per la Llengua i, a més d'això, l'Ajuntament també el recordarà que han de disposar d'algú que entengui el català per atendre bé els clients. Això coincideix amb la posada en marxa de la bústia dels drets lingüístics per recollir queixes, denúncies o suggeriments de la ciutadania en aquest sentit. I si no fan cas d'aquest avís, què passaria? Mira, primer s'informa i després es requereix. I si no es fa cas en cap d'aquests dos avisos, s'acabaria multant. Tot i això, des de la regidoria de llengua, no creuen que n'hagin de posar gaires de multes. Una bona mostra d'això és que en les visites, per exemple, que fan aquest juliol, hi van tècnics de l'àrea de comerç, però a més també gent del Consorci de la Normalització per la Normalització Lingüística, que els ofereixen formació essencial en català i adreçada per aquelles persones que treballen de cara al públic i parlen molt poc la llengua. L'Infopodcast, el tema del dia i alguna cosa més. I com dèiem, acabem l'Infopodcast amb molt d'orgull. I tant, avui és el Dia Internacional de l'Orgull LGTBIQA+, i a part de reivindicar-lo des d'aquí, recordem que Vic avui també acull una jornada en aquest sentit. Comença a la tarda amb una rua i una batucada pels carrers, això serà a partir de les 7, i segueix amb la lectura del manifest, el sopar i una festa. Acabem, doncs, amb una mica de música, amb la història d'amor de l'Eva i la Jana de Ginestà. Carles Fiter, moltíssimes gràcies per la informació. Ens veiem aviat. Bon cap de setmana. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i la xarxa. I el record, les tardes bones com...